dinosaure. El Luca tenia 6 anys i la cosa que li agradava més eren els dinosaures, tot i que no hi havia vist mai cap. És clar, però vet aquí que un dia el Luca era a la platja buscant petxines quan va veure arribar una barca molt estranya. I dins de la barca hi havia una cosa més estranya encara. Un dinosaure petit i de color carbassa! D'on surts tu, ara? Va preguntar el noi tot estranyat. Oh, estava a la meva illa! He pujat a la barca i de sobte ha bufat un vent molt fort i he parat de navegar fins aquí. I ara què faràs? Li va preguntar el Luca. No ho sé pas! Va respondre el dinosaure petit una mica trist. Suposo que m'hauré de quedar aquí, a la teva terra, una temporada. El Luca es va esverar. Ui, aquí no t'hi pots quedar! Aquí no t'hi pots quedar! Que si et descobreixen de segur que et porten a un zoo! Un zoo? I què és això? Un lloc on hi ha tot animals tancats en gàbies. Ui, quina por! Va dir el dinosaure. El Luca, que era molt llest, de seguida va trobar una solució. Mira, saps què? Et portaré a un bosc d'aquí a prop on no va mai ningú. Allà no et faltarà de res. Després el noi va dir: jo em dic Luca, i tu com et dius? El petit dinosauret va dir una mica trist. Doncs encara no tinc nom. Fa un mes que vaig néixer i els meus pares encara no m'havien batallat. I va afegir: Quin nom em posaries tu? El Luca va pensar una estona i després li va dir: què et sembla esparracat? O catacruc? O abarrufat? A cada nom el petit dinosaure feia que no amb el cap. Al final va dir: El que passa és que aquests són noms de dinosaure i jo no sóc cap dinosaure. ah no? Va dir el Luca tot estranyat. Doncs què ets? Una dinosaure! Per això tens aquest color de carbassa madura! Va cridar i després va pensar una estona. Va dir: aleshores què et sembla el nom de pastanaga? Pastanaga m'estaria bé, m'agrada. Quan els dos amics van arribar al bosc, la dinosaure estava tota trista. Què et passa, pastanaga? Em sembla que aviat allunyarà els meus pares i a casa meva. El Lucas va posar seriós i al cap d'una estona va dir a la seva amiga: saps què, pastanaga? Quan siguem més grans construirem una barca i anirem al teu país tots dos. De debò? Ui, que bé! Va dir la petita dinosaure contenta. Però, Luca, ja et vindrà de gust venir al meu país. Jo, per veure dinosaures grossos, sóc capaç d'anar a la fi del món. I llavors, ben contenta, la pastanaga i el Lucas van posar a jugar a empatar-se. Una